Va ser fundada l'any 1790 i és la capital dels Estats Units. Açò és Valencians al món, Washington. Esta imatge ens és familiar perquè ha sigut plató de moltes pel·lícules i sèries de televisió. I des d'ací, Martin Luther King va donar el famós discurs I Have a Dream, que va canviar la història dels afroamericans. Els presidents com John Kennedy o Abraham Lincoln van transformar el món des d'este lloc. Entrarem a la residència del president, la famosa Casa Blanca, i així descobrirem per què Washington és coneguda com la capital mundial de la informació. En la mateixa taula on es va sentar el president Obama, tastarem el fast food, el menjar ràpid. Així, el més famós és el chili, half smoke. Benvingudes i benvinguts a un programa ple de música, festa i molta diversió. El bàsquet és un dels esports més populars ací als Estats Units. És tota una aventura veure un partit. Ara estan jugant el Wizard contra el Jazz. Qui guanyarà? De seguida ho veiem perquè arranca Valencians al món des de Washington.